Han començat ja els treballs sobre el terreny per la construcció del que ha de ser el Centre de Tecnificació de Natació Sincronitzada de les Franqueses del Vallès, situat al sector N. Els operaris han treballat en les darreres setmanes en l'estudi geotècnic del terreny, pas previ a l'inici de la construcció. Això són la primera fase. O sigui, a partir d'aquí nosaltres, com et deia, coneixerem bé el terreny i ens permetrà veure el nivell freàtic, o sigui, el nivell de l'aigua on està i la duresa del terreny, i ens permetrà aportar solucions ja per poder començar a arrencar ja pràcticament l'edificació. Tot i que encara no es pot precisar el calendari de construcció, sí que aquest suposa un pas endavant en l'execució d'aquest ambiciós projecte que lidera la societat Aquasport, encapçalada per Josep Maria Mas i Pere Calvo. Unes instal·lacions esportives d'alt nivell que funcionaran com a centre d'alt rendiment per la natació sincronitzada i el waterpolo, que es troben a les portes ja de la seva construcció. No, el calendari no el podem fixar. La idea nostra seria poder començar a treballar ja d'una forma ferma el primer trimestre del 2019. Però clar, això ens ho dirà l'estudi geotècnic. S'ha fet, però no tenim encara els resultats. Ens han avançat una sèrie de resultats, però encara i això ens pot portar a fer modificacions, alguna modificació puntual en el projecte d'execució que estem redactant. Un projecte que compta amb la col·laboració de l'Ajuntament de les Franqueses del Vallès i que en els propers mesos començarà a fer-se realitat.